La història ha obert el llibre d'un nou derbi. Clas Bàsquet Sant Antoni i Palmer Palma s'enfrontaran per primera vegada en un partit oficial en plena lluita per l'hegemonia de la conferència est. L'equip de David Barrio, després de renovar figures com Vinícius, Dalmau o De La Rua, ha incorporat talent com Fedocles o Àlex Llorca. És important començar guanyant, sobretot quan encara les sensacions no acaben de ser del tot bones o del que volem ser a final de temporada, però bueno, som conscients que estem construint, que estem entrenant per millorar i bueno, pues, sempre que guanyes pues, això ajuda al dia a dia pues, a estar amb més motivació. Motivació també per guanyar un rival que arriba a Eivissa amb la targeta de victòria és plena. Crec que s'han reforçat molt bé, però bueno, ja sabem que estem en una lliga on tots els equips són complicats. Així que bueno, crec que serà un bon partit per l'aficionat. El Palmer Bàsquet Mallorca Palma ha entrat a l'Alep Plata amb la mateixa dinàmica guanyadora amb la qual va abandonar la Lliga EVA. Renovat el bloc de l'any passat, figures del nivell de Sier Zengo, Tita Bengoa, Bobby Harris o Sergio Mendiola l'han situat en una altra dimensió. Els objectius no són els d'un nou benvingut a la competició. Nosotros somos un equipo muy competitivo. Hay muchísima gente detrás, tanto a nivel de club como aficionados, que se han juntado para intentar hacer esto posible y creo que vamos a estar peleando por estar en la parte alta de la clasificación e intentar subir. Porque no siendo primeros y tener que jugar la final para subir. El conjunt d'Òscar Olivenza sap que a Sa Pedrera trobarà un partit de màxima exigència. La primera prova de fuego real del equipo, creo que Sant Antoni es un equipo que también está podiendo construir, entonces, y que a priori son de los favoritos de la Liga para conseguirlo. Así que creo que va a ser un partido muy complicado, con gente también muy contrastada en la categoría, como Grimau, Daniel de la Rúa, el propio Vinicius, que el año pasado ya hizo bien en la categoría, más otros jugadores que han sumado al proyecto. Así que creo que va a ser un partido bonito de ver, divertido. El primer derbi entre illes de la temporada té premi. El guanyador serà el líder de l'Ale Plata una setmana més.